Soc en Joan Andreu Mayugo, soc professor d'enginyeria mecànica de la Universitat de Girona i estem treballant en un projecte de disseny d'ajudes tècniques per països en desenvolupament. I l'altre se'n diu que no, l'altra marca que és molt semblant. El projecte consisteix bàsicament en proporcionar dissenys d'ajudes tècniques que puguin permetre petits tallers repartits per tot Iberoamèrica a produir cadires de rodes, per exemple, a un cost molt baix i amb una tecnologia local. Aconseguir una ajuda tècnica és relativament barat, és una cosa que tècnicament és possible de fer i que amb molt poc cost econòmic millora enormement la vida d'un discapacitat. Per tant, és una cosa en què treballant-hi s'ha pogut ajudar d'una manera molt directa a un gran número de gent, donant-li una mobilitat, per exemple, que actualment o que sense aquesta ajuda tècnica no tindria. Aquest projecte inicialment no el vam impulsar des de la Universitat de Girona, sinó que va venir impulsat a partir d'una ONG gironina que està portada per discapacitats. Aquesta gent el que té ja des de fa diversos anys és projectes de cooperació amb Iberoamèrica i un d'ells era el de proporcionar cadires de rodes, bastons, a gent que no les podia aconseguir. Dintre del seu projecte, concretament un que teníem a Cuba, va veure la necessitat de que s'impliqués gent amb més formació tècnica que la que ells tenien, per fer ajuda en el disseny o redisseny de les cadires de rodes, bàsicament, i adaptar-les a les realitats d'aquests països. Va contactar amb la Universitat de Girona, concretament amb el nostre departament, i ens vam oferir ajudar doncs, en aquesta part tècnica. Es van crear tots uns dissenys de cadires de rodes, de cadires de bany per discapacitats, de bastons, perquè poguessin ser fabricats a Cuba amb una petita empresa, amb un petit taller de Cuba. Aquest projecte ens va donar la idea de l'actual. Hem vist que aquesta feina que es va fer a Cuba és exportable a altre tipus de països. El que estem fent amb el projecte actual és recollir tota aquesta informació tècnica amb una mena de base de dades que obrirem a través d'internet a qualsevol taller de producció que tinguem a Iberoamèrica per ajudar-los a fabricar cadires de rodes de qualitat amb baix cost. La motivació és des del punt de vista acadèmic, perquè apliques els teus coneixements tècnics que tinguis, tens una motivació de cooperació clarament perquè la teva ajuda va a gent que la necessita, que no té els mateixos recursos que tenim nosaltres, i també social. Una de les coses que hauríem de cuidar més a partir d'ara és fer més difusió del projecte dintre de la mateixa Universitat de Girona per animar cada vegada més gent a participar-hi, més gent de la comunitat universitària. Perquè com més gent siguem dintre del projecte, més hi podrem treballar i creiem que els resultats seran molt més importants.